Hola, bona tarda a tots i a totes per estar aquí i compartir amb nosaltres aquesta estona de recuperar doncs, una mica la memòria, la trajectòria del Pepe Sunyol. Per nosaltres era el Pepe, no del Josep Sunyol. I abans de centrar-nos amb el tema de la taula rodona, que és analitzar el que ha sigut la Galeria 2, aquesta on ens trobem ara, amb totes les modificacions, vam pensar que seria interessant, d'alguna manera, per qui no han seguit molt de prop tota la trajectòria, tot el llarg recorregut de la Fundació Sunyol, de com la Fundació i el Pepe no, es vincula a tota la seva trajectòria, a més de 40, més de 4 dècades, no, amb els diferents espais amb els quals ell va conviure d'una manera personal i fins a arribar a la part més pública, que va ser obrir la Fundació a la seu del Passeig de Gràcia, que cal dir que també no és que fos obrir la Fundació Pública, però alhora amb un gran component personal, perquè era l'edifici on ell havia nascut. Ell m'explicava fins i tot en una de les sales dels espais d'exposició on estava el llit on ell havia nascut, no? O sigui que per ell va ser el tornar d'alguna manera als seus orígens, obrint la seu del Passeig de Gràcia, no? Començaré passant unes imatges del que en són, per mi, els quatre espais. Bueno, serien tres espais i un dels espais té dues versions del mateix espai, no? Perquè penso que expliquen molt bé la seva filosofia, la seva manera d'apropar-se a l'art, la seva manera de conviure i participar amb els artistes, no? I d'alguna manera construir la col·lecció que veiem aquí, no? Ell va començar a comprar als anys 70 de la mà d'un gran amic seu que va morir malauradament molt ràpid i que tenia una galeria, que era la Galeria Vendrés, que després va ser la Galeria Vijande. El senyor era el gran amic Fernando Vijande, no? I ell va ser el que el va introduir a el que era la situació a Madrid de l'art, no? Als anys 70-80, i la seva col·lecció realment en part s'explica per aquesta intensa, no, amistat que fa que, doncs, per exemple, hi hagi un Andy Warhol a la col·lecció, perquè Fernando Vijande va fer l'exposició de Warhol, o perquè tingués aquesta dedicació a tot el que va ser la pintura dels anys 80. No? El seu espai més privat és aquestes imatges que comencem a veure aquí, que són les escales. És on ell vivia, amb dues plantes i a l'espai aquest que veiem, que a mi m'agradava molt també veure'l, perquè si veieu hi ha un Miquel Navarro, la font del Miquel Navarro, però darrere hi ha l'hort, no? I era un hort que ell cuidava moltíssim i que sempre t'ensenyava quan anaves a veure, no, les seves mongeteres i les seves tomaqueres, no? Com amb el jardiner i amb el masover, doncs, cuidava el seu petit hort. De fet, quan es va publicar el catàleg amb dos volums de la col·lecció i un dels volums estava dedicat a les escales, per mi va ser el seu primer pas públic, no? Era un espai molt, molt privat que d'alguna manera amb aquest volum es donava a conèixer i donava a conèixer una part de la col·lecció, però sobretot una part de com ell la tenia instal·lada, no? Aquest és un plensa molt diferent, molt inicial, molt dels anys 80. Tornem a veure aquí la part del jardí. I aquests ja són els interiors de la casa. A mi m'agradava molt anar-lo a veure, perquè sempre t'explicava com anava modificant la instal·lació de les obres. I per mi, des que vaig començar a anar a casa seva, sempre era com un descobriment, perquè havia vist sempre com els col·leccionistes d'alguna manera tenien les peces molt amuntegades a casa, no?
però realment m'havia trobat molt poques vegades amb algú que et fes col·locar en un determinat punt per veure com dues obres dialogaven o per veure com la llum d'aquesta finestra de l'entrada, de la dreta, perdó, entrava directament i il·luminava una peça, no? Que tenia una relació absolutament propera i de molta observació de les seves peces. Veiem aquí, altra vegada, la part del jardí. I veiem, per exemple, doncs, en el centre de la peça tenia una escultura, un bronze de Joan Miró, i sempre al costat dels seus sillons se seguia habitualment una pintura petita, un blau Miró. magnífic de Joan Miró, col·locat, que sempre això em va impressionar molt des del primer dia, col·locat molt baix, penjat molt baix, perquè així es deia que quan ell s'asseia, no, tenia aquesta relació molt directa amb la peça de Miró. El Andy Warhol. Millares. I aquest és un altre espai que tenia una altra planta de les escales. Fins ara hem vist la part més privada, i aquesta és una altra planta que tenia on ell també hi havia una petita mostra de les seves peces, però també ja tenia com més magatzem amb les portes correderes, no, i les peces penjant. I aquest és una de les peces que més em fascinava i que m'ha pensat, quan preparava aquesta xerrada, m'ha fet pensar molt, perquè de la seva relació que ell tenia amb l'arquitectura i amb els espais, no? Penseu que les escales és un edifici de Josep Lluís Sert, no? I gran amic també del Calder, i amb aquesta finestra hi havia penjat el mòbil de Calder. Jo sempre l'havia vist com un gran mòbil. Clar, amb tot el fons de Barcelona, rere perquè estava penjat a l'exterior, i quan el veies des de darrere del vidre. Quan vaig veure el Calder aquí l'altre dia, vaig dir, ah, tenia dos Calders. O sigui, m'havia canviat, se m'havia empetitit, no? I llavors vaig Sí, és pensar molt realment com d'important és la relació de les peces amb l'arquitectura i com ell d'alguna manera, no, tenia aquesta relació que està tan vivencial amb l'arquitectura. La peça de la taula de menjador. I ara va sortir. Aquí. Aquesta, com deia, va ser la seva part privada. Llavors, al cap de poc temps que s'havia instal·lat a viure en aquesta casa, ell ja va començar a deixar la part de la pintura espanyola, ja no la va traslladar a aquest seu nou domicili, i ja va començar realment amb això, amb aquest diàleg, com deia, amb l'arquitectura, no? Amb una casa nova, una arquitectura de cert, i com les peces començaven a dialogar amb el seu entorn, no? L'any, pocs, res, 4 anys després, el 1980, agafa aquest espai al carrer de Mejía Lequerica, no? Perquè necessitava d'alguna manera molt més espai per la seva col·lecció. Jo me'n recordo d'haver començat a venir a veure el Jordi Vidal, que està per aquí, que era qui realment controlava tots els espais, i me'n recordo d'haver vingut a demanar allò permís per poder visitar la col·lecció, venint amb directors de museus o així a fer la visita, i sempre realment és molt important, no? I me'n recordo perfectament ho deia l'altre dia, d'un Miquel Navarro, no? Que estava instal·lat en un cel obert i que no? Que Sí, te'n recordes també, no? perfectament, sí. I que m'impressionava molt que un privat, doncs, ja tingués una instal·lació, una petita ciutat, bueno, una petita, una gran ciutat de Miquel Navarro, no?
També aquest espai, que jo malauradament no hi era, però sembla ser que es va inaugurar amb una festa d'Almiralda, com també en el seu, a les escales havia fet alguna festa d'Almiralda. I era també d'alguna manera veure com, com d'alguna manera el Pepe tenia aquest compromís directe amb els artistes, amb Almiralda, fent que participessin de les seves inauguracions, però també com estava molt, molt amatent al que estava passant per Barcelona, perquè en aquella mateixa època Almiralda va fer l'exposició de la Joan Prats, on es va convertir tota la Joan Prats en una mona a Barcelona, no? I que bé, que volia dir que el PP feia un recorregut molt, molt intens per tot el que era el circuit artístic de la ciutat de Barcelona. I la Rosa m'explicava també com la René Metras era un dels seus punts de, no? De visita, però jo també me'n recordo, jo treballava a la Joan Prats i també venia, i també tenim una amiga comú, l'Àngels de la Mota, que sempre l'anava a veure, o sigui que el circuit de galeries per ell era, com dèiem, mai a les inauguracions, però sí en visitar després, posterior, per realment poder entrar en l'exposició i poder conèixer l'artista com moltes vegades, no? I avui, pensant també amb la relació amb Almiralda i aquest moment dels anys 80 de la Joan Prats, de la Mona Barcelona, també m'ha fet pensar en alguna cosa que era molt pròpia del Pepe, no? Quan arribava la Mona i li demanava amb un artista, no? De fer una mona que ell pogués repartir entre els seus amics i familiars. Em sembla que el Sergi va fer una, no? O estava previst de fer una mona, però jo me'n recordo molt de com va convertir el gran Andy Warhol, no? Amb uns petits Warhols que anaven amb una capseta negra i que anava repartint en els seus amics i familiars, no? La mona. O sigui que d'alguna manera aquesta vinculació amb els artistes, també després ell el portava, no?, en el seu dia a dia. Ara ens trobem ja a la galeria 2, no?, com era originalment abans que es fessin les reformes aquí. Com deia, era un espai d'alguna manera pensat per ensenyar una part important de la col·lecció, però després, com anirem veient, i per això tenim aquí els dos artistes, no?, com també es va convertir en un espai de producció, no?, un espai de treball, que podia ser que els artistes visquessin aquí, com el Zuix, que va viure un parell d'anys, sembla ser, o que, com em deia la Rosa, no?, en un determinat moment algú que necessitava més espai, no?, per poder preparar una exposició o fer un treball, no?, amb unes condicions més adequades que les dels propis tallers, no? Veiem aquí un Frederic Amat. I, de fet, doncs era com aquest corredor, no? Si no recordo malament, també hi havia la biblioteca a l'entrada, com s'ha respectat també aquí, la biblioteca que dona pas a les sales d'exposició, una biblioteca que en aquell moment ja tenia molts volums, no? I al fons, veieu aquí, la Carmen Calvo, les peces del Sergi Aguilar, el Tomàs Gómez al final. Altre punt de vista, això. I aquí, per exemple, doncs hi ha la Rosa treballant amb aquestes peces de l'any 90-92. No? Sí. Aquí un altre dels artistes que va estar instal·lat aquí, el José Noguero, que també jo crec que també va viure una temporada. El Sergi, que també m'imagino que per fer aquestes peces tan grans, no?, et vas instal·lant aquí. I aquí
el gran taller del Suix, tot ple, no? Que ens explicaves l'anècdota també d'alguna peça que t'havia demanat de restaurar i que tu la vas retreballar, no? Em va demanar restaurar unes escultures dels anys 60 i els vaig començar a afegir coses i es va enfadar moltíssim perquè volia anar més que la restaurés i jo vaig continuar creant damunt de la peça. I vaig haver de desfer-ho tot. Que era aquesta, no? La de les ulleres. Aquesta és una de les... Li vas tenir que tornar a deixar com estava. Sí, bueno, el Jordi Vidal em va ajudar a deixar-ho, perquè jo em vaig negar a continuar. I ell ho va fer. Sí. Però bueno, estaves molt instal·lat, amb les Polaroids, amb els llibres... Home, en 2 anys. Sí, sí, bueno. No, a més, tenia, a dalt tenia un dormitori en el tell, vull dir que podies sí, viure allà, aquí, tranquil·lament sí, sí. I molt bé. Era un bon apartament. I hi havia una cuina també, eh? Podia sí, cuinar, sí, cuina, però, lavabo, tot, sí, tot. Sí. Que seria la part final de les, on hi ha les oficines ara. Les oficines era tota la façana aquella, a lo llarg, tot. Aquí la correspondència. Sí, també, sí. I després hi va haver una segona fase, un cop ja estava oberta la fundació al Passeig de Gràcia, on no hi havia un conveni, crec que era amb Belles Arts, i algun dels artistes que guanyaven aquesta residència doncs es passaven una temporada, en aquest cas és l'Antònia del Río, que després va exposar al nivell 0 de la fundació. O sigui que, de fet, hi van haver com dos moments diferents de la col·laboració amb els artistes. No? O sigui que, de fet, podem dir que la Galeria 2 no va ser només un espai d'exhibició i un de magatzem, sinó que realment també va ser un espai de creació i que d'alguna manera posa de manifest, no, aquest interès que tenia el PP per apropar-se als artistes. El tercer espai seria el del Passeig de Gràcia, no? El costat de Vinson, on fins fa molt poc ha estat instal·lada la fundació, no? I que va ser un procés llarg que ell va anar recuperant. Ell explicava, no, que tenia unes monges instal·lades, que va costar molt que marxessin les monges de l'espai, i va anar recuperant pis per pis, no, fins que finalment va poder doncs tenir tot l'edifici. Com deia, era doncs la seva manera de tornar als orígens, no, de tornar a la casa familiar, on bueno, ell tenia uns records de molt, molt petit. No? Ara. I me'n recordo també de com d'alguna manera les plantes estaven absolutament destrossades, i aquest era un soterrani que, bueno, suposo que encara hi deu existir, però com que s'ha modificat tant, on ell anava buscant peces i anava instal·lant-les. O sigui, feia el recorregut per les galeries, i de fet aquesta és una peça del Tonet Amorós, un escultor que va descobrir a la galeria de l'Àngels de la Mota, i que feia doncs que el mateix artista li instal·lés, no? I això que deia quan parlava del seu vincle amb l'arquitectura, no? Penso, i parlant-ho avui també amb el Sergi, no? Dèiem que és com la relació més estreta amb l'arquitectura. En aquest retorn també va ser així, eh? Perquè ell triava les peces en funció, pensant on les volia instal·lar, no com un espai d'exposició convencional, sinó com d'alguna manera dialogarien amb aquests espais tan estranys. Aquí ja comencem a descobrir una mica com després va ser els espais de la fundació. Però veieu com en el procés aquest va deixar els terres, després va anar traient tota la
el guix de les parets, deixant les totxanes vistes, i com anava instal·lant i reinstal·lant les peces, que jo recordo fins i tot que un dia parlant amb ell li deia: però vols dir que val la pena remodelar-ho tot i convertir-ho en un cub blanc, no? per exposar les obres, perquè realment era tan particular l'espai que tenia, bueno, al mig del passeig de Gràcia, no? I com això veiem els terres, canvia, no? Com van canviant les rajoles, els sostres, no? Que es mantenien encara doncs bastant, bastant bé. I sobretot el soterrani. El soterrani era fascinant, perquè era com entrar, bé, en un lloc de misteri i de màgia. I ara, veieu, també aquí anava fent alguns encàrrecs també amb alguns artistes, i jo recordo que a l'Antoni Abat li va fer una instal·lació amb metres que tenien també molt a veure amb l'arquitectura i que estava molt bé. O sigui que d'alguna manera anava compaginant a l'instal·lar algunes de les seves peces amb encàrrecs als artistes, o, com deia abans, el fet que l'artista mateix, un cop ell havia comprar la peça, que anés a instal·lar-la i poder tenir aquesta relació amb la obra, no? Més enllà de l'adquisició, no? I aquí, per exemple, la Rosa ens en pot parlar, que és una de les seves peces instal·lades amb aquesta mena de balconada, d'armari sec, no? Sí, sí. Una cosa molt, molt estranya. A mi també m'agrada molt aquest sòtano, era meravellós, eh? I me'n recordo que, clar, l'Abril Tonet Amorós, jo no el coneixia, i va ser el Pepe que em va dir: has de conèixer aquest noi. I vam anar a veure'l un dia al seu estudi i vam estar xerrant, bueno, etc. Però aquí el que més me va fer gràcia és que em va dir: tu, jo he pensat un lloc, però tu potser no t'agradarà, perquè, clar, era un lloc super fosc, a més sec, i es tapava encara com amb dos, ja veieu, dues portes, no? I amb la paret i tot, i a mi el vaig trobar genial, aquest lloc, com tan ocult, i que tenies que, si volies veure-ho, de fet tenies que obrir, o deixar ja una porta oberta perquè es notés que tenies que obrir, veure què hi havia allà. Només hi ha aquesta està molt, sí, cremada. Bueno, sí, és la que es veia, sí, més. Sí. No, sí, clar, perquè l'altra quedava molt fosc, perquè realment això està molt aclarit, eh? Era bastant fosc, plegat. Sí, molt misteriós. Però estava molt bé, eh? Hi havia les dues peces del Tonet Amorós, i després per allà que hi havia també potser un colomer, no me'n recordo. Bueno, a veure si surt. Sí, no, i la peça aquesta va ser un encàrrec? O... No, aquesta la vaig estar a Holanda, en un centre que es va obrir, i amb el motiu de l'obertura van convidar una sèrie d'arquitectes, artistes plàstics, entre ells ceramistes també, però no ceramistes, per fer un estatge de 3 mesos. I vaig poder treballar bastant i vaig fer bastanta obra, i aquesta és una d'elles. I la veu triar conjuntament per anar aquí? O home, quan la va comprar, te la va comprar i ja deuria pensar on la... Ja deuria pensar on la volia. No sé com va anar ben bé. Jo sé que em va dir això: ara l'he col·locat en un lloc que no sé què opinaràs, eh? Ho vam dir, prepara't. Sí, bueno, perquè és el que dèiem, no? Sí, sí. És un col·leccionista típic, en el sentit de comprar, adquirir, sí, una obra, sí, sí, pensant realment allà on era, la voldria, sí, veure. A més, podria haver estat una, no?, sorpresa, perquè imagina't que a mi o amb l'Ebro o amb qualsevol, si et diuen: bueno, què et sembla? També podia ser que no m'hagués semblat bé, no? Llavors hauria de saber què hagués passat, com haguéssim arribat a un acord o a un altre. Però també podia haver-hi hagut aquesta possibilitat, i segur que d'una manera o altra ens n'haguéssim sortit, perquè hi havia molta amistat també, a part de complicitat, no? I aquesta, no?, com dèiem, era els elements que ell deixava, no?, fent, sí, com part de la seva obra, no?, sí, amb això. Ell ho considerava com una obra seva, sí. Sí. Va deixar una més, el que està al centre. Sí. Això de la col·lecció, hi ha alguna cosa que és d'aquestes, que està camuflada temps, i en canvi és una obra d'ell. Sí, sí. Després hi va haver un sofà del Tàpies just al cantó del Grifos, realment hi havia una relació entre els dos, els dos metàl·lics. Hi ha aquí més imatges. Aquí es veu amb el terra, eh? Sí, amb el terra, no? I amb...
i com dialoguen les peces també, directament sí, amb la... Maco, maco. Sí, jo me'n recordo que li deia, no? Li deia, vols dir que hauries de... No? Que hagués sigut realment també molt, molt interessant. En aquell moment això de deixar la paret vista, despullada, també no... Ara estem acostumats perquè vull dir, tots els bars i a tot arreu fa el de Nova York, no? L'estil Nova York. En aquell moment no era tan així, era bastant xocant. I bé, per acabar aquest recorregut, aquesta altra visió del tercer espai, no? Un cop ja és ja la Fundació Suñol, realment la presentació pública ja, i amb aquesta voluntat de donar a conèixer el que havien sigut doncs, més de 30 anys de col·leccionar i també abans de donar pas amb ells dos, doncs, només parlar també de la meva relació professional amb el Pepe Suñol. Vull dir, vaig fer el text pel volum dedicat a les escales, que per mi va ser doncs, realment moltes, moltes anades a casa seva, a les escales, i molt parlar de les obres, i molt amb detall, i molt de cada vegada que hi anava, doncs, sempre havia fet algun canvi de peces, i sempre, com deia al començament, em portava a veure no, el com havia instal·lat la nova peça, i sempre m'agradava molt també una cosa que després jo en les meves exposicions també he intentat aplicar-ho, sinó que és com una peça es relaciona amb una altra, no? I com d'alguna manera doncs, un collage del Picasso pot tenir molt, molt a veure amb una cara en ferro del Juli González, no? I ell els tenia els dos junts perquè sí que realment hi havia una relació visual doncs, molt, molt entranyable, no? I ja per acabar, doncs, com vaig col·laborar amb la Fundació amb aquesta exposició que es va fer tant a la Fundació com al Centre d'Art La Panera i que portava per títol Res no s'atura, no? Perquè d'alguna manera la col·lecció Suñol doncs arribava fins més o menys als anys mitjans dels 90. No? Ell un dia m'explicava que li costava molt seguir comprant perquè notava que ell era un gran defensor de la pintura i que veia que quan anava a galeries hi havia molta fotografia, hi ha molt vídeo i que per ell eren mitjans que se li escapaven completament i de fet és veritat, la col·lecció té realment ja poca fotografia i que preferia quedar-se amb com havia sigut la seva col·lecció, no? I seguir pues, admirant-la i donant-li voltes. No? I l'exposició Res no s'atura reunia dues col·leccions, dues mirades, no? La seva i la col·lecció de La Panera, que precisament començava en el moment que ell s'havia plantejat si seguir col·leccionant o no, no? I de fet era doncs, una continuïtat, no? de com l'art i la creació contemporània, bàsicament el que eren catalans i artistes espanyols, doncs, com havia seguit evolucionant. No? I d'aquí la frase, doncs, res no s'atura. Veiem una peça d'una col·lecció i l'altra de l'altra. La peça del Francesc Cabat, el paisatge i pròtesis, amb les eines del Sergi Aguilar, i vam anar fent aquesta relació, les fotos de la Júlia Montilla, amb una fotografia de Miquel Navarro, crec que era, o de l'Eva Lotzes, de l'Eva, del Miquel, del Miquel Navarro, sí. O aquí, per exemple, els dos caps, no? L'Alberto Peral i el Zuix, i era doncs, això, d'alguna manera explicar aquesta continuïtat d'una col·lecció molt jove, no? Que havia començat però en el mateix moment que l'altre s'havia aturat, però que
pel que a mi em tocava, doncs, vivia molt de tots els coneixements que jo havia après i que havia compartit amb el Pepe. Aquests també són uns caps meus, em sembla, no? Aquests són teus, també, sí. Sí. I és al fons, és un Frederic Amat, sí, i una Eulàlia Valldosera. Uh-huh. Hi havia sempre aquesta dualitat entre una col·lecció i l'altra, no? Bueno, i ara ja, un cop fet el repàs d'aquests espais, no, com deia, aquesta importància de la relació del Pepe amb els espais, doncs ara ja tenim aquí dos artistes que van viure molt, molt de prop, no, sobretot aquest espai, la Galeria 2, que és la relació, no, amb el que és la creació i un espai de, no només d'exhibició, de magatzematge, sinó de creació, no? Llavors, doncs... El primer record que tinc d'aquest espai és que un dia el Pepe i el Fernando Vijande em diuen anem, com que ja la col·lecció no cap aquí a les escales, anem a veure un local que em vull comprar, i vaig dir, però si l'edifici és teu, com et vas a comprar un local que és teu? Però ell tenia aquesta mentalitat, es comprava aquest local, i llavors van vindre aquí a aquest espai que estava totalment buit, i realment els vaig donar la idea, els vaig dir per què al final de l'espai, com que això és tan gran, d'una manera interessada, sincerament, perquè no hi poseu un estudi i així puc treballar amb aquest estudi quan necessiti més espai, com això que va passar amb la Rosa, i a més ho podeu el deixeu artistes i ho intercanvieu per obra, que l'artista us pagui amb una obra com a intercanvi de fer servir l'estudi. I al vindre cap aquí vaig tindre com un flash molt important en la meva vida, perquè l'any 68, per ser un contracultural i un hippie, a mi em van tancar aquí dalt el frenopati. Llavors, quan el cotxe venia cap aquí, vaig pensar, igual m'he tornat boig i em van anar una altra vegada al frenopati, perquè el cotxe venia exactament, saps, cap al frenopati, i el frenopati cap aquí. I llavors vaig donar compte que em portaven a aquest espai, però va ser molt fort per això, per aquesta raó. I gràcies a això després jo ja em vaig separar de la meva dona americana i vaig fer servir l'estudi durant 2 anys, perquè aquella època, com va passar tot això, jo vivia a Eivissa i no tenia necessitat de l'estudi, però finalment es va convertir en una realitat, fins que ja us ho explicaré després, millor que parli després d'això, que vaig tenir una guerra amb el Pepe i vaig perdre la guerra i vam vestir a Canadà l'espai. Bueno, si voleu us explico la guerra. Sí, ja. Sí, clar, volem saber-la. Sí. Bueno, la qüestió és que com que jo feia obres molt grans, deixava les obres aquí, sortia de l'estudi i les deixava secant a la col·lecció, saps? A les parts on hi havia l'exposició. Llavors ell venia a ensenyar als seus amics i a la gent que venia aquí a veure la col·lecció i s'enfadava molt quan veia que hi havia les meves obres per allà tirades pel terra, secant, i diverses vegades em va dir que no podia ser això, que no podia jo deixar-se les obres, perquè ell era molt perfeccionista i volia ensenyar la col·lecció com ell l'havia prevista, no amb aquelles peces secants. I el Jordi Vidal, que em sembla que està per aquí, sí, era el meu còmplice, que em deixava fer això, perquè ell en teoria no tenia que donar permís per fer això. I finalment em va posar l'ultimàtum, que ja mai més, i llavors vaig decidir declarar-li la guerra, li vaig dir no, jo continuaré fent això, és una guerra territorial, evidentment, no? com moltes guerres, jo continuaré fent i si no, doncs fot-me fora, vull dir, me n'aniré d'aquí. I inclús tinc el meu propi estadi, tinc una bandera, i vaig plantar la meva bandera davant de la porta de l'estudi i el vaig amenaçar amb una guerra química, perquè sabia que a ell no li agraden les taronges. Llavors vaig demanar al Corte Inglés que li enviés una caixa de taronges a casa seva i el vaig amenaçar que faria una guerra química, que tot aquest espai faria pudor a taronja i que no podria vindre cap aquí. I també, furtivament, ell tenia una paranoia total de que la seva imatge es fes pública i jo furtivament li havia pres fotos i vaig dir que posaria les seves fotos per tota Barcelona, que per tota Barcelona hi havia fotos seves. Llavors, clar, es va enfadar moltíssim amb mi i em va desahuciar, que ell, com era un home poderós, vull dir, molt més poderós que jo, vaig perdre la guerra.
inclús després hi ha una peça que té la col·lecció que es diu La Tregua, que és com vam arribar a un acord i es van tornar a fer amics. Això és la història de la guerra, sí, de la meva estància en aquest espai. I es va acabar aquí, la guerra, o sí, no sí, va continuar altres vegades? La Tregua i després hi ha amics, ja, amics per sempre. Per mi, sincerament, va ser com un pare, una persona extraordinària, i una gran part del que sóc és en gran part per l'ajuda que vaig tindre sempre del Pepe. I tu no va, em deies que no vas participar en les festes, no volies... No, és que a mi no m'agraden les festes, llavors, però a ell no li agradava que no participés i sempre trobava excuses per no anar-hi-se'n. Però eren festes d'artistes, no? Sí, però així i tot, sí, sí. I tu, Rosa? Home, jo moltes... Quan a l'època de les festes, jo al principi no ens coneixíem amb el Pepe, hi ha algunes festes, aquella de les capes que va fer Miralda amb tots els convidats aquells... No, però tampoc. Bueno, alguna festa particular sí que hi ha anat. Recordo que una vegada va vindre el Mutberger aquí, no sé per quina raó, no sé, però va fer un sopars allà bueno, i tot era divertidíssim. A mi sí que m'agrada anar a les festes, m'ho passo molt bé. I sí, sí, i després l'altre, això de la mona que has explicat abans, jo tinc el trosset del Warhol, sí, sí. Sí, bueno, amb el Pepe ens coneixíem, no sé, al principi no me'n recordo quan va ser, però sí que me'n recordo quan va començar l'amistat, perquè una vegada, un estiu del 81, ens va convidar a passar uns dies amb ell, ell passava a l'estiu un temps a Monte Carlo, i vam anar-hi. I jo pensava, bueno, a veure com anirà això, perquè clar, pensava, i va ser estupendo, perquè realment des de llavors hi ha hagut una complicitat, va haver-hi una complicitat fins, bueno, es pot dir, els últims temps sempre hem estat en diàleg, tant amistosament com amiga com professional també, el Pepe ha anat seguint la meva trajectòria sempre, i realment és el que diu l'Ebro, vull dir que per mi ha sigut un amic en els moments fàcils i en els moments difícils, molt amic. I jo també ho he sigut d'ell, vull dir que fins a els últims temps que només ens parlàvem una mica per telèfon, però bé, he passat molt bones estones amb ell i rigo moltíssim, perquè bueno, teníem com claus, no?, de coses que ens passàvem i que només calia dir la paraula i ja rèiem, recordant, una vegada em van confondre amb la Núria Espert, no sé per què, estava amb ell, i des de llavors, quan veiem Núria Espert, bueno, i vaig anar llavors, el que fèiem, per exemple, era que quan hi havia una obra de la Núria Espera aquí a Barcelona, doncs hi anàvem. Per exemple, quan va fer Rosita la soltera, també hi vam anar. O, per exemple, amb els meus fills, doncs, la primera vegada que van anar, em sembla que és l'única que han anat al Liceu, amb una òpera, quan tenien 6 o 7 anys, va ser el Pepe que els va convidar i vaig anar a comprar a Can Ferreres una americana, perquè es tenia que anar mudat aquella època. I, bueno, i molt, i ells anaven a veure el Barça a casa d'ell, i bueno, una amistat de tota la vida i realment el trobo a faltar. I era molt, com tu dius, Ebro, que era molt fetichista, li agraden sí, aquests detalls i a més te'n feia partícep. I molt generós, li encantava que tu passessis molt bé quan sí, estaves amb ells. Sí, exacte, amb lo de tot. Ell disfrutava veient com tu disfrutaves. Sí, jo avui porto una cosa d'ell, perquè penso que així està amb nosaltres, per continuar la seva línia, perquè sé que ell ho hagués fet. Sí. I venia al secret, teu estudi? Perquè tenia que ser secret, sí, tot això. Venia al teu estudi? Sí, no, sí. No només a l'estudi, també a la Massana. Jo he donat classes molts anys a la Massana i ara els últims anys ja estàvem al departament de ceràmica i d'escultura, els dos estaven al que dona la Gardunya. L'escola Massana és un edifici gòtic meravellós. Hi ha aules precioses com la de pintura o la que havia estat la de ceràmica amb una clau gòtica, bueno, però els últims anys que jo vaig ser professora, doncs ens en vam anar a les Banlliers, que dic jo, perquè era una antiga guarderia. Venia sense avisar, no avisava i es presentava. Sí, no, m'avisava perquè volia saber si jo era, perquè no feia classe cada dia. Però venia això amb el xòfer, que el feia anar a donar voltes per allà, no sé com s'ho feia, pel carrer hospital, no? I el guardaespatlla l'esperava a la porta i llavors entrava i, bueno, mira, ens ho passàvem bé així. No, moltes anècdotes sí que en tinc, clar. I a l'estudi, quan venien a l'estudi, parlant de l'obra i així és com... Bueno, doncs és que jo he tingut molts estudis, vull dir, no tinc records especials de dir... Ell el que volia és estar al tanto de tot, o bé
venia a l'estudi o bé doncs, parlant de fotos o que anava a la galeria també quan es posava. I el lligam era, diria que professional, però sobretot amb més d'amistat. Eh? Sí, clar. Que és el que passa, que arriba un moment que ja et confons. Jo sé, per exemple, que unes obres que em va comprar la Metras, jo li feia la llista, però l'enviaven al Vihande. Parlo de les primeres exposicions que devia fer jo. Però després moltes vegades ens intercanviàvem coses o veníem un, no sé, vull dir, és un lligam molt especial i molt estrany, no? No, no puc dir. I el que enviava Vihan de la llista? Que... Sí, bueno, jo li demanava al René pues, que li sí. fes una llista amb els preus d'aquelles peces. I el Pepe li enviava al Vihan per acabar de decidir suposo que era aquella època que feien... Que, sí, sí, que la gent, sí, bueno, que li feia que, una un vincle, certa... Bueno, ja ho sabeu, sí, amb el sí, Fernando, no? Sí, des d'abans de ser, de tenir la seva galeria, des de la galeria... Bueno, jo parlo no, potser sí. ja d'una època... Maria era de Handel, ja... sí. Bueno, no sé, és que jo amb els anys sóc fatal, no me'n recordo ben bé. Hi ha una anècdota molt maca, quan el Fernando va obrir la seva galeria, el Pepe va anar a visitar-lo, va anar a veure la galeria, i com que havien matat el seu pare a Madrid, va anar amb el xòfer, amb el cotxe, i la galeria era un garatge. Sí. I llavors va entrar amb el cotxe al garatge, va donar la volta per tota la galeria i sense posar peu a Madrid va tornar a Barcelona. Vull dir, es va negar a posar el peu a Madrid. Va visitar la galeria amb el cotxe i se'n va tornar a trobar cap aquí. Em recorda el seu pare. I, bueno, i una anècdota també molt maca, que, bueno, que trobo com és el seu interès i com viu les obres que té la col·lecció, que amb el que tu deies, Glòria, és, per exemple, que en aquest viatge que ens va convidar a Cannes, en la seva habitació de l'hotel, ell s'emportava obres de les que sí, més li sí. agradaven, sí, però sí. també quan tenia alguna adquisició nova, si podia, ho vist en una foto on hi ha una taula i una cadira, que hi havia un xillida, bueno, aquesta zona que hi ha al Bar Joladal, era el menjador, per entendre'ns. Doncs allà a la taula, a l'hora d'esmorzar, tenia un quant temps, o feia posar un pedestal amb totes les seves coses. Vull dir que tenia un vincle molt estret amb les obres i si podia conèixer els artistes, millor. I a més es preocupava molt per conèixer gent jove i portar-los també a casa seva. Llavors igual et trucava i deia, escolta'm, coneixes, no sé, a fulanito o a fulanita. Vine amb ell i porta-me'l, o vindrà al revés, tal dia vindran aquells, per favor vine. I els últims temps allò de dir, ara jo ja estic cansat, puja a l'hort amb aquells. I, no, però això no els hi diguis, eh? Quan jo et faci així, tu dius, ara anirem a veure l'hort. Vull dir que sempre hi havia aquesta relació, no? D'enteniment i d'amistat. I tu després de la tregua, com va anar? Bueno, vam ser grans amics i va ser una relació fantàstica, sí, realment. Però no sé, no hi ha les anècdotes, ja us les he explicat. Realment, I venia a visitar l'estudi, sí, quan ja tenies... Sí, venia sense avisar, es presentava i l'última vegada farà com, no sé, uns 4 anys, o sigui, ja estava molt malalt i inclús li costava caminar i va fer l'esforç d'entrar des de la porta, el meu estudi és molt llarg, i arribar fins on estava l'estudi i tornar a sortir per donar-me una imatge de que encara estava bé. Sí. Bueno, ja que parlem dels espais, clar, no m'hi han recordat d'explicar això d'aquí, sí. que encara hi ha la foto. Ah, sí, aquí jo realment vaig estar molt poc temps, no em van tindre que fer fora, perquè vaig vindre expressament perquè aquesta obra la vaig fer amb una bòbila, amb un cadirreixac, que vaig estar fent bastantes peces allà. I tenia que, d'una vegada cuita i tot, la tenia que ajustar i també tenia que mirar-m'ho bé perquè ja estava cuita, o sigui, treballava amb la radial i vaig aprofitar també doncs, per fer dibuixos i tot i m'hi vaig estar tranquil·lament. No me'n recordo, això no sé si consta aquí a la Fundació, però jo diria que 2 mesos, no me'n recordo, no va ser massa temps, eh? Però va estar molt bé i recordo que va vindre la Margaret Metras, que era la filla del René Metras, amb el seu germà, i van estar aquí un moment, i no he trobat les fotos, però si no, el dia que les troqui les donaré a la Fundació, perquè el Charles va voler que el nomenés cavaller, perquè el Charles també té unes embolicades fantàstiques, i bueno, va fer una cerimònia allà, i bueno, coses aquestes divertides. Ara se m'ha vingut al cap aquesta anècdota.
i no sé què més explicar-vos. I que estaves preparant una exposició? No era... ho sé, no me'n recordo si era, la tenia que acabar. De fet, segurament la vaig exposar, sí, l'exposava a la Metres. Ah, clar, per això deurien venir també ells. Sí, exacte, perquè el René ja estava mort i la galeria la va continuar la Margaret un temps i bueno, tot el temps que li va durar, perquè ella va haver-hi un moment que va decidir que era una activitat que no li interessava. Hi havia molta competència entre els propis galeristes, perquè clar, ella, per exemple, amb un artista que ha sortit aquí, el Tomàs Gómez, que era un noi de belles arts molt potent, va començar exposant amb ella, perquè ella volia canviar la línia del pare, ja les viejas glòries com jo ja no li interessaven tant, cosa molt normal, i llavors el Tomàs va estar exposant allà, que també era amic meu perquè era de belles arts i tal, i recordo que, per què t'ho deia això, el Tomàs? Per la Margaret, no? que estava, que se, bueno, va començar amb ella, ah, sí, i després sí. Se'n deuria llavors, anar al Tatxé. No? Se'n va anar al Tatxé, perquè llavors les altres galeries més potents li prenien els artistes, per entendre's així, parlant amb plata, que es diu. I res, jo vaig treballar amb la Margaret encara un parell d'anys, però després, com més normal, doncs ja no, perquè... I a més ella després ara es dedica a certificar art i va canviar de línia totalment i va deixar la galeria. I els dibuixos són teus també? Sí, sí, bueno, tot el que hi havia aquí, menys la tela aquella, que potser era una que s'havia oblidat el fluix, no. Allà a l'Ebre. I llavors jo aprofitava, estava fent paper però, i feia... Però bueno, aquest... d'alguna manera em sembla que li vas posar un dibuix. Ah, sí, jo també sí. Vaig... No, és que no era no, d'ell, aquesta tela. No, però vull dir, no crec, ni sí. Teva tampoc, o sigui, però la vas... Ah, no, com... home, esclar, perquè la feia servir. Perquè... Sí, sí, la feia servir per anar instal·lant dibuixos teus. Sí. No? I teniu alguna pregunta, va, pregunta. Sí, això sí, va, alguna cosa que us interessi. Bueno, i si no, el Jordi també deu tenir... Sí, sí que era... El... Està molt bé el que... No, perquè home, tu sí que vas viure aquí, en primer, tu sí que vas viure en primera persona tota l'evolució de la Galeria 2, sí, sí. Perquè tu físicament treballaves aquí. Sí, sí. Home, estaves sempre aquí. Sí, ell venia cada tarda sí. Estava aquí. No, i a mi m'agradava molt també una altra cosa que em va sorprendre molt, per exemple, les maquetes, no? que et demanava sí. Que li fessis d'algunes peces. No, jo recordo molt el silló del Tàpies, no? Com que és una peça en bronze tan pesada, doncs el Jordi li construïa una maqueta a escala real, no? I així ell podia portar-lo al Passeig de Gràcia quan encara no era la fundació i poder jugar amb la maqueta fins a trobar el lloc d'instal·lar la peça que li semblava la podia moure amb tota facilitat, no? I el Jordi no, li feia totes les maquetes que necessitava, no, per poder fer aquestes proves, no? O sigui, que era una altra manera. Si no la feia prou bé, podia perjudicar l'artista, mm-hmm. Perquè clar, llavors no la podia comprar. Sí, sí. No, però això d'alguna manera també explica el que parlàvem, no? d'aquest interès per com les obres s'instal·len a l'espai, com dialoguen amb l'arquitectura, no? Com es miren, com s'observen, no? amb el context en el que estan instal·lades, no? I amb això anava girant, no? I fent provatures, no? de com veure i reveure les seves clar. Peces. No? I per altra banda... Un gran performer, era un gran artista, realment, sí. Sí. A part de col·leccionista, ell era un gran artista. No, i per altra banda, per la contra, era capaç d'estar en un taller, en un espai raríssim, tot amuntegat, i descobrir el que li interessava i destacar-ho i tal. O sigui, no era només com l'espai... sinó de la descoberta també d'algú encara que estigués mig amagat, que allò era el que li interessava. Això també passava. Ah, hi ha preguntes. Sí. No, la pregunta és, aquest personatge és un personatge d'un altre temps? És el col·leccionista, o sigui, el col·leccionista avui en dia està en aquesta línia, hi ha aquests personatges? Ell inclús a la seva època era un ser únic, vull dir, és d'aquestes persones que n'hi ha molt poques i sempre era
inclassificable, no, no, no es pot trobar algú que s'hi sembli al Pepe. Era realment un ser únic, eh? I per això també... dic que era un gran artista també, un gran creatiu. Bueno, però col·leccionista també, en el fons. Sí, sí, clar, clar. Sí, el real col·leccionista. Jo ara vull preguntar el col·leccionisme avui en dia. El col·leccionisme d'art contemporani, vols dir? Què personatge? Jo la veritat és que, actualment no tinc amb ningú col·leccionista la relació que vaig tenir amb el Pepe, per això et dic que era únic. La gent, doncs els coneixes el dia de la inauguració, igual venen un dia a l'estudi, però no hi ha una relació així íntima i de conèixer durant molts anys com ha sigut amb el Pepe, la Rosa i el meu cas, i el Sergi, i molts dels artistes que tenia la seva col·lecció. Hi havia una relació a part de col·leccionisme, sí, d'amistat, eh? I no hi ha, jo no en coneixo cap que continuï aquest tipus de relació amb els artistes. Eh? Jo, sí, jo no diria que és un problema d'època, sinó jo crec que és un problema de mirades, no? Perquè de com el col·leccionista doncs es relaciona amb les obres que compra, no? Jo ara que es preguntaves això, recordo haver anat a casa d'un col·leccionista molt important a Alemanya, no? I clar, jo vaig quedar com absolutament fascinada perquè, no sé, eren bois per tot arreu, vull dir, però en canvi els bois estaven posats contra la paret, un acumulat darrere l'altre, era un gran col·leccionista, James Levias, no sé, ho tenia de tot, no? Però ell no tenia cap interès per veure-ho, no? Sinó que pues, això ho tenia per terra, acumulat, ell disfrutava molt del que tenia, evidentment, però aquesta manera de veure com, que és molt quasi com de comissari, jo per això m'hi entenia, perquè clar, arribaves i era, ara he canviat, i ara... No t'ho miris d'aquí com tu vas mirar l'última vegada, ara te'n vas a l'altra banda i mira tu des d'allà, no? Aquesta mirada tan sobre la peça, doncs això jo no crec que és ni de col·leccionista d'abans ni d'ara, sinó és especial de com te les fas teves, no? Hi ha un col·leccionista que és d'acumular, no? de tenir molta satisfacció amb que tinc un tal o tinc un tal, o he anat a Arco i m'he comprat un tal, no? Yeah. I altres que el diàleg, sí. I no és únic. Seria realment el col·leccionista, no? És més d'apropiació. Bueno, és que el col·leccionista seria el sunyol. Jo ho dic perquè... Sí que n'hi ha. Parlant amb un artista ara, com deia, és que diu, abans el col·leccionista en venia a l'estudi, s'interessava. Avui en dia ni siquiera hi ha personatges que es dediquen a comprar, no? I brevincat. Com que aquest personatge, com el Sunyol, com el món de l'art ha caigut molt en el món com de les finances. No? Però també hi ha de tot, perquè sí, jo també tot, conheixo de col·leccionistes de Barcelona que han encarregat peces per casa, sí, específiques, o per la cuina, o per no sé on, vull dir, també existeix aquesta... Jo ara tinc un col·leccionista també, que, bueno, el millor col·leccionista a part del Sunyol, que sàpiga, no, dic alguns... però que és un farmacèutic de la Bisbal, que no només de mi, és un, que no ho diries mai, és una persona molt discreta, segurament sense el poder econòmic, evidentment, del PP o el que sigui, i ara me'l vaig trobar fa poc, perquè va inaugurar una amiga meva al Museu de Ceràmica de la Bisbal, la Maria Bofill, i jo no me'n recordava ja d'ell, perquè feia anys que no l'havia vist, i va vindre, bueno, i que encara continuen anant a totes les exposicions que fan, no només de mi, de la gent que té alguna cosa, sigui a Barcelona, sigui a Girona, sigui per on sigui, vull dir, que ja n'hi ha, el que passa que clar, com, sí que el que diu l'Ebro, que amb el Sunyol es donen unes circumstàncies també bastant, que després s'ha fet públic la seva col·lecció, que aquí ho veiem, i ell era un personatge, com diu l'Ebro, bastant únic. Sí, molt creatiu. Únic, com el Rebro, que també és bastant únic com a personatge, a part d'artista, eh? Vull dir, també és un personatge, no? Pues això és així, vull dir, no... Sí, jo també penso que ara fins i tot... I ara hi ha molt col·leccionista de fotografia també. El que passa que també és cert que canvien les coses, però és inevitable que canvin. També les produccions artístiques, hi ha molts medis ara, molts medis que no són els clàssics. Jo em considero clàssica, això segons a qui li dic no li agrada, però
perquè faig un objecte, una escultura o una pintura amb paper o amb el que sigui. Però hi ha d'altres maneres de fer que són igual de vàlides i clar, el col·leccionisme també canvia d'aspectes, perquè potser ja no tens el magatzem, tens, jo què sé, una no sé què, com una biblioteca de coses, i ets un col·leccionista d'art també pot ser, no sé com explicar-ho. Això tu ho puc explicar millor. Sí, home, clar, també ara, el que han sigut aquests últims anys, també els artistes, diguem-ne, més joves treballen molt sobre projecte. O sigui, que tu no veus l'obra, o sigui, tu no vas a veure ni una pintura ni un dibuix, tu vas a parlar amb l'artista sobre un projecte que es genera i que estarà exposat en tal lloc, clar, tal centre, tal, sí, vull dir que abans no arribes a veure el que és la proposta artística, clar, això no? Ha canviat totalment. Ha canviat, això, vull dir, tu no vas a veure època, peces, ni no? Ni t'ho imaginaves, com el projecte te'l tenies que currar tu, pagar tu, i tal, i ara pues, hi ha uns sponsors que et fan el projecte i, bueno, i el sí, paguen. Sí, vull dir, i que es treballa molt sobre el projecte. Clar, és que no? Ha canviat no? Molt, això és així. Perquè m'ha encantat la història de la galeria. Per això ho trobo que demanar a la galeria, a la col·lecció, i la col·lecció la té aquesta peça. Sí. Estic aquí, jo com un pintor. Aquí a Sunyol, sí. A la col·lecció. No, aquí, senyor, aquí. Aquí senyor, sí. És una peça allargada. Jo l'he vist en fotos que ha estat exposada, inclús. Sí, per acabar de fer la història. No? Ell la tenia sempre a casa seva, però després ja, doncs, clar, està a la col·lecció ara. Sí. Just precisar en relació a l'obra de la Tregua, que estarà properament aquí a la Fundació i a la Reserva, que està a la part que no es veu, que és la part simètrica de la sala d'exposicions. Es podrà visitar. Ens escrius i en parlem. Hola, en primer lloc us vull felicitar per aquesta iniciativa, vull dir, per estar avui aquí entre nosaltres, no? I també en aquest espai. Jo la veritat és que aquest espai sí que l'havia conegut fa molt temps i també havia pogut estar diverses vegades a casa seva. I aleshores, és veritat el que deia la Glòria, que a part de les peces meravelloses que tenia, que algunes d'aquí, algunes d'elles les estem veient, en si tot el continent com el contingut era una altra obra, no? Perquè el que deies tu del Calder, no? Canvia molt la percepció de quan el tenien allà i te miraves i a més... Ell el que dèiem era un col·leccionista que vivia i que estimava doncs, l'art, no? I que a més també la relació, estimava les peces i la relació amb les persones que l'havien creat. Vull dir que aquell vincle, no? Era una mica també el que era un sentit sí, de la seva vida. No? Sí. Però que jo recordo ara veient aquestes una part de la casa, no? Que no... que algunes peces ja les havia canviat perquè evidentment era una obra constant. I a més viva. És veritat que està en un edifici de pisos, no? Aleshores, clar, el que a mi em fascina sempre és als col·leccionistes veure part de la seva col·lecció en el lloc on han estat pensats i on han estat ubicats, no? Vull dir, però clar, suposo que avui en dia la casa, entre altres per estar, no és una casa, no és una casa aïllada, sinó que forma part d'un bloc de que viu altra gent, no? Però tant aquest espai a mi era, em fascinava, cada vegada que hi anava m'emocionava i després també el del Passeig de Gràcia, vull dir, bueno, sí que us agraeixo evidentment que aquí puguem continuar disfrutant i que feu aquestes xerrades i que mantingueu viu una mica tot el que ell va fer i tot el que ell ens ha deixat, no? Sí, bueno, només afegir també que, bueno, que és veritat que avui no hem vist obra de Bruzús i Rosa Amorós, però que tenim també afegint una mica més d'informació al que ha dit el meu company, doncs també tenim la biblioteca que està plena de llibres amb catàlegs individuals, amb, bueno, llibres magnífics dels artistes que formen part de la nostra col·lecció. Podeu venir qualsevol dia, qualsevol matí, podeu consultar, vull dir que a banda de que tinguem o no les obres exposades o les obres al magatzem o no, doncs aquí també tenim una fons bibliogràfica important, per consultar obra d'aquests artistes i de molts altres. I també aprofito per dir que fins al dia 20 hi ha una exposició
a la galeria 100 del carrer Trafalgar i allà faig propaganda de la meva exposició. Sí, sí. Doncs... És el dia 20, si està oberta. Sí, val la pena, val la pena. Sí, l'han prolongat una mica. Doncs per acabar ja també... Ah, no, no digues, sí, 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 sí. Bueno, jo moltes gràcies d'haver organitzat això. Per mi és molt entranyable, no coneixia el Pepe, però sí que vaig conèixer la fundació de la Mà de la Glòria. Mm-hmm. Soc de Lleida, he treballat molts anys amb el Centre d'Art La Panera i amb aquesta exposició Res no s'atura, doncs vaig conèixer la Fundació mm-hmm. Sunyol i vaig conèixer obra de Bru, no? En aquest sentit que l'havia conegut com a SUS a Fundació Soriguer. Mm-hmm. I bueno, total que sempre bueno, vaig tornar a la Fundació Sunyol per diverses formacions mm-hmm. que havien fet i veia molta obra teva. Clar, avui he entès sí, sí. perquè hi havia tanta obra teva, néixer de la guerra, de la tregua i no sé què. I una curiositat, que eres Suix o Ebro, llavors? Som les dues coses. O Albert Post, és Albert Porta. Sí, és això, Albert Porta. El passaport soc Albert Porta, sí. Allí Albert Porta. Que això és un avantatge també, quan vas a un hotel no saben que és qui, que està l'Albert Porta allí. Sí. Però a veure, jo crec que tots tenim diversos noms, entre uns amants es donen un nom o una colla de gent et posen un nom, o sigui que és una manera de trobar llibertat, és la raó. Sí. Però ara ja he arribat al punt que s'ajunten tant els dos noms que sóc els dos noms. Sí. Tinc un estat que es diu Ebrugo i tothom em pregunta, canviaràs altra vegada de nom? I llavors els dic, d'Ebrugo l'únic que em queda és Go. O sigui que m'agradaria que la meva tumba o les cendres posessin la paraula G-O, que vol dir anar-se'n, i això és l'últim nom, però en tinc que morir abans. Que és Ebrugo. Sí, Go. Que és l'únic que em queda d'Ebrugo. Moltes gràcies. De res. Doncs això que anava a dir, doncs ja per acabar, només retornar a una anècdota i un record del Pepe, que ara ens diria, vols un gelat? I llavors diria, de què? De mandarina, de pinya, de nata, de no sé què, i et feia tot un recorregut immens de tots els gustos que podia haver, o sigui que... De tots. Sempre anava a la millor pastelleria i li portava un pastel perquè sabia que li encantava. Sí, el sí, però els gelats eren sí, sí. famosos. Sí, sí. O sigui que, bueno, pues acabem amb un gelat imaginari, no? Allà on t'estigui. Doncs gràcies per haver vingut.